Aquí podem veure en tota la seva espectacularitat la catarata i anem baixant. Cuidadito con el suelo. Anem baixant directament cap a la gran catarata, la gran cascada. El soroll és impressionant, es pot sentir des d'aquí com pràcticament no em sento la veu i anem fent-lo. Bé, les catarates Murchison van ser descobertes per l'home blanc a mitjans del segle XVIII per el senyor Samuel Baker i és un espectacle. És un espectacular salt d'aigua en el qual s'aprecia perfectament la magnitud de la tragèdia. De fet, les catarates, ja veieu, venen des de l'altra banda i arriben directament cap a un salt de 28 metres d'alçada espectacular en el qual la natura està en ple funcionament. Si continuem treballant les més, veurem el salt d'aigua espectacular que tenim des d'aquest punt de la catarata. Aquí podeu veure i apreciar en la seva majestuositat el que suposa aquest impressionant salt d'aigua. Cada cop ens apropem més i ara farem la gran toma, com podeu veure, és això, exactament, la Murchison Falls, les catarates Murchison, ja podeu veure amb la seva espectacularitat aquest salt d'aigua que en tenim. Bé, aquí veiem com van, com va passant per aquest salt i acaba en mansament sortint per les aigües del Nil, perquè hem de dir que això és el riu Nil, no és qualsevol riu, és una part del riu Nil que s'estreta, fa aquestes famoses catarates i com podeu veure més enllà el riu Nil continua. És un espectacle de la natura digne de qualsevol visitant, de qualsevol viatger. És un gran, repeteixo, gran espectacle. No tinc moltes paraules per descriure aquesta barbaritat d'element de la natura. Ara, si veieu, per allà desembocaria les catarates, acaben allà, i ara tornarem a fer un zoom, un pas al darrere, per veure aquesta majestuositat, d'acord? Bé, tallem, és bona. Bé, estem a dalt de tot d'aquest petit turonet que ens permet observar perfectament el final ja de les Murchison i com torna ja el Nil en calma, reposadet, tranquil, a la lontanança. Bé, tallem, és bona. Bé, ens trobem a la sortida ja de les catarates Murchison. Aquí és on ja ha desembocat la gran catarata que hem vist abans i veiem ja tot com comença ja a estar més manso i el Nil allà al fons ja comença a ser aquest pedaço. Bé, tallem més hora. Bé, ens trobem a les Murchison Falls. Estem anant cap a un mirador des del qual podrem veure les impressionants cascades, que són dues. Dues cascades descobertes, ja ho dic, per Samuel Baker i la seva dona Florence a mitjans del segle XIX. I anem seguint aquest espai per comprovar. Bé, la imatge és espectacular. Resumim. El Nil Victoria desemboca
cau per aquestes dues grans cascades, en aquest petit espai de territori s'estreten i acaben desembocant a l'altra riba. Bé, la imatge és espectacular. Amb tota la potència de l'aigua que hi ha, la bromera que fa, el soroll des d'aquí dalt encara ens permet parlar, però des de baix era impossible fer una bona explicació. Bé, són 42 metres de caigudes d'aigua, s'estreten brutalment i, ja ho hem dit, descoberts als mitjans del segle XVIII i van ser posades en valor a mitjans del segle XX. Posades en valor vol dir que un espectacle com aquest ha de ser visitat pels turistes i cobrar-los per això. D'acord? Bé, jo crec que aquesta toma ja està bé, tallem és bona. Bé, anem baixant cap a agafar el barco que ens transportarà pel Nil i podem observar un altre cop les Kabalegas. Murchison Falls o Kabalega Falls és el mateix. Kabalega és el nom natural que li van donar els natius. L'home blanc va venir i ho va, com va dir Bob Dylan, el hombre le dio nombre a todas las cosas. Y en este caso el hombre blanco fue poniendo nombres a lo que iba viendo, como si los nativos no supiesen poner nombre a las cosas. Pero en fin, una cosa más del antropocentrismo europeo. Bé, aquí baixem, no dic jugant-nos la vida, però una part de la nostra vida sí que ens la juguem en aquesta baixada. Ja veieu aquí el reste de companys com continuen. I nosaltres seguim enfocant tranquil·lament la catarata mentre anem baixant. Aquí veieu, espectacular, eh? No volem fer cap zoom, però es pot veure absolutament la força de l'escabalega, el soroll que provoca l'aigua que ens impedeix pràcticament parlar, sentir-nos a nostra veu ens impedeix, és difícil, estem absolutament mullats de la bromera que salpica i ara podem veure com tenim una part dels nostres amics que ens estan esperant i ara des d'aquí farem un pla curt de la situació. Ole. Bé, allà fixeu-vos com trenca l'aigua, la veritat és que és esfereïdor. Aquí ho veieu. D'acord? I ara anirem. I aquí tenim la resta. I continuem baixant de mica en mica. No, l'axila que huele. I aquí l'estem. Fixeu-vos la bromera que creen. La veritat és que les imatges fan petita. És impossible que amb una imatge podem descriure la grandiositat de la natura que tenim davant dels nostres ulls. Ja veieu que són dues catarates que acaben aquí. Per això es diuen les catarates Kabalega, no la catarata Kabalega. Plural. Tres. Uhuru. Uhuru, perdó, m'està dient el guia, ja tindrem temps de parlar amb ell, ens està dient catarata Uhuru i ara veureu la catarata Kabalega. Jo m'estava expressant fatal, es nota que has d'estudiar més. Bé, ara faré un pla... Uhuru significa llibertat. Uhuru, com diu Òscar, l'excel·lent guia que tenim, Uhuru vol dir llibertat i Kabalega és el nom que se li va donar en honor d'un rei important del territori ugandès. Bé, per aquest pla general hi farem una tallada. Aquí veiem, aquest senyor de la cua és el guia, està saludant. Ole. Vull venir a ver-nos. Sí. Nos esperamos. Nos explicaremos un poquito más el resumen. Nos va dando tantos errores. Bé, Òscar diu que heu de venir aquí perquè no hi hagi gent com jo que ens doni dades errònies. Bé, tallem és bona. Bé, tornem a ser-hi a les Kabalega Falls. I estem ja pràcticament a peu.
si donem un pas més ens mullem. I perquè us feu una idea... Vinga, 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 ja t'ho vols que t'hi digues. Aquí tenim... Para. No, més igual. Veieu aquesta solució? Aquí tenim una. I l'altra sortiria per aquest costat d'aquí. L'altra catarata, que havíem vist des de dalt, acaba sortint per aquesta branca de l'esquerra. Per aquest ramal de l'esquerra. Bé, ara faré un pla general i veureu exactament on estem situats. Aquí tenim les roques que ens salpiquen. Ens estem posant perdut d'aigua, ens mullem molt i no para de donar-nos l'aigua. Bé, la llei més bona, alguna aprofitarem. Passa, passa. Bé, ho podem veure en un pla... Aquí veiem en absolut a plenitud. Perquè el tan cascat. Sens dubte, un dels espectacles de la natura que més m'ha fixat al llarg de la vida. Aquella és l'altra entrada a l'altra catarata. Seria espectacular, eh? Aquí voldria veure jo els que baixen el Sella al mes d'agost.